De cop, un dia te n'adones que les teves mans ja són les d'una persona gran. Ja hi han aparegut les taques, els solcs, tenen l'aspecte d'unes mans que ja han viscut molt. Em recorden unes altres mans, molt més carregades de temps, molt més carregades de vida. Unes mans que sempre van lligades a una veu envellida i plena d'històries. Ara que t'he llegit te contaré una història. Nosaltres, amb els amics, Joan Corrot, Miquel Fagerí, que eren 4 o 5, anàvem i formàvem un fil d'empalomar que se deia antes i que no se veia casa i casa. Ama Rosa. ¿Pero qué les pasa? ¿Por qué no me creen? Yo maté a ese hombre. Yo le maté para robarle los pagarés. ¡Puedo jurarlo! Que soy vieja y estoy enferma. Por eso... I el més burro, el Joan Corrot, era el que estirava sempre més fort. Tot, estiràvem. Tienen que creerme. ¿Por qué? Mira esta cruz que llevo en el pecho desde pequeño. Júralo por ella, Ama Rosa. Por tu hijo muerto. I era quan sortien, i no veiem ningú, i era que hi anàvem perquè les nines se fessin por. I clar, nosaltres sentíem que deia son pare, no han sortit perquè no sabem qui és. I així seguíem. Mos en tornàvem a anar. Després anàvem a un altre que feia el mateix. Però aquest era allà on anàvem més perquè era l'amo que se mos encausava més. Ara a dormir, I fer bon dia. Bona nit. Vol que te conti la història de quan eren joves? Sí, però dina. I doncs jo te contaré. Mira, quan anàvem a escola i jugàvem a bastants jocs. Figuretes, pilotes, bolles... I què és això, les figuretes? Mira, les figuretes eren un paperets que duien uns dibuixets, n'hi havia de grosses, de petites, i els posàvem en terra, girades en la cara bona per avall. Damunt la cera, damunt la plaça, que on sigui. I fèiem així. I se giraven. Totes les girades eren teves. Què passa? Que jo vaig anar a fer feina a la saboneria, a la fàbrica del sabó. I ja acabàvem de jugar figuretes i podíem anar en el passeig de Bunyola. Què és això del passeig? Pues mira, anàvem amb les amigues, el diumenge a l'hora baixa, per amunt i per avall. I tens, Ventura estava un any. Ventura estava un any a mirar mort o més. I passava un diumenge, passava l'altre, perquè de setmana a setmana té 7 dies. I passava temps que mos miràvem i mos anàvem i mos tornàvem a mirar. Passàvem més a prop per veure per qui mos agradava. El nen que mos agradava o el nòvio que mos agradava tenir, li passàvem més a prop, més a fora i ho fèiem així. Perquè si no, si tu passaves 7 metres en fora ja no te topaves amb aquell nen, tu el que volies era topar-te amb aquell nen que t'agradava. I si el nen t'agradava ja ho sabies, perquè te mirava, te reia i te feia com un símptoma de voler-te. I aquest passeig només podíem arribar fins allà, perquè els qui passaven d'aquesta casa, que se deia Can Cavaller, la pujada de l'escola, perquè si ja passaven eren com mal vistes, no sé. Eren com un poc mal vistes de que ja passaves per avall, ja volies fer alguna cosa que no havies de fer. No?
T'ha agradat aquesta història nostra? Sí, Fredino. És ben diferent d'avui en dia. Molt bé. T'ha agradat, Iva? No el veureu? Molt bé. Estic ben contenta que t'hagi agradat. Padrí, tornem a contar històries de taronges. Ara t'ho contaré. És una mica de gamberrada, però t'ho contaré. Quan eren nins vivíem a Fonaluig, però anàvem a escola sola. I eren els anys de sa fam. I davallàvem amb una mica de dinar per migdia. I llavors, quan tornàvem cap al poble, una famada. I el que fèiem érem un gamberros, Anàvem en aquells horts per allà i robàvem taronges. I els amagàvem dins un petzers. Feien com un nieró i els amagàvem dins un petzers. Bueno, un dia partim, fem la robada, els amagam, mos anem a solla, a classe, i un tal Jordi se retrasava i en Jordi no ve. Bé, ja vendrà. S'hora baixa partim per amunt, anem a les taronges i començàvem a menjar. I en Jordi ve a riure, i ell no menjava ni una, però més res. Jordi, que no en menja ni una. No tinc gana, jo. Bueno, acabant de menjar les taronges, i ell diu, ara vos diré per què res, perquè avui de matí els he compixades. Com és possible, això? Els he compixades, i a més, quan tu rebassaves la taronja de sabre, moltes vegades el brot no se rompia, sinó que se rompia un tros de pell de la taronja, d'un estel, feia un estel. I el punyetero havia col·locat les taronges en l'estel damunt i llavors les havia regades. T'ha quedat la història? Sí. No vull oblidar-me d'aquell contes curts, d'aquelles històries on no canviava ni una coma. Eren records repetits paraula per paraula, i tot sempre acompanyat de la pell teva i seca de les mans i de la veu que envellia. Per què ens escolten tan poc? Per què ja no compartim records i contes, deixant que els minuts es facin llargs i que la vida passi sense pressa? Potser ha arribat el moment d'aturar-nos. Només una estona. I parlar, escoltar, explicar històries a poc. I aprofitar la saviesa d'aquestes mans que també envelleixen.